L'equip de manteniment de l'Ajuntament de Miramar continua treballant per a controlar la processionària del Pi als parcs i jardins del poble i la platja. Què s'està fent? A l'inici de l'hivern es realitza el tractament preventiu amb injeccions d'insecticida per a evitar la formació de bolsons de la processionària. Després s'instal·la un sistema especial amb bosses en espins més alts per a atrapar les orugues que han resistit a l'insecticida i a la vegada es pulveritza el perímetre dels troncs per a reforçar la protecció en cas del descens de les orugues. A més, durant tot l'any s'està revisant i actuant per a garantir un entorn més segur i saludable per a tots. Amb aquestes mesures mantenim els nostres pins sans, evitem la proliferació de la plaga i protegim els animals i les persones de possibles reaccions al·lèrgiques.